És que a la UOC no només hi ha graus universitaris, que jo crec que és potser en el que pensem més quan pensem en la Universitat Oberta de Catalunya, sinó que també hi ha FPs, màsters, cursos d'idiomes de sobte, no? O sigui, com que realment ofereix molta altra formació. Per això us recomano també que entreu i cotillegeu una mica a la web de la Universitat Oberta de Catalunya, perquè realment allà podreu trobar segurament alguna formació que us interessa, perquè hi ha mil opcions.